Aquestes zones són denominades zones d'avançament. Això què vol dir? Doncs que quan el semàfor està en vermell, els usuaris del carril bici es poden posar al davant per poder fer el gir cap a l'esquerra. Això quan està en vermell, però quan està en verd, el que han de fer els usuaris del carril bici és anar-se incorporant al carril de circulació per poder girar amb seguretat.